Intentamos que las actividades sean partidas, ¿no? O sea, por ejemplo, vamos a entrenar a fútbol, pues vamos al pabellón de Pardines. Si tuviésemos un club, no sería. Una actividad que se hace durante mucho tiempo son los entrenamientos de fútbol, porque tenemos un equipo de fútbol, la brújula, y van a entrenar al pabellón, ¿no? O vamos a hacer gimnasia a un gimnasio. O hacemos actividades de voluntariado en la ciudad. O sea, hacemos diferentes tipos de actividades fuera de lo que es el local, por ese mismo sentido, ¿no? Para que ellos estén dentro de la comunidad y no queden aislados en lo que es el local, ¿no? Dentro del club. I vosaltres, havíeu fet coses d'aquest estil, d'anar amb altres entitats i treballar així en comunió? Sí, nosaltres ja fa un cert temps, per exemple, que estem fent aquest tipus d'activitat, una mica adaptada, doncs, per exemple, amb persones amb discapacitat intel·lectual. Ho fem a Sant Joan de Déu, al centre del Macelles. La veritat és que la música té una virtut que no tenen altres llenguatges, és que et permet interaccionar d'una forma molt fàcil amb persones que a vegades, des del pla verbal, per exemple, tenen moltes més dificultats. Aquest és un col·lectiu, per exemple, que una de les grans lluites és treballar contra l'aïllament i cap a les dificultats de comunicar-se amb el seu entorn, de generar dinàmiques de grup. I una de les coses que s'ha observat amb aquest tipus de treball és que es trenquen moltes barreres, és que entre ells són molt més capaços d'interactuar, de generar sinergies entre ells i d'alguna manera d'obrir-se, de poder treure el que cadascú té a dins i poder-lo compartir amb el grup. I això, en altre tipus d'activitat és més complicat, en canvi des de la música es facilita molt, no? Per cert, Gemma, aquí han participat tots els de la brújula, perquè hi ha alguns tallers que possiblement són més atractius per a algunes persones i per a altres, no? Ha tenido un éxito, estamos hablando de una veintena de personas en cada taller, en cada sesión. Normalmente suelen existir 15 personas, pero bueno, el taller ha sido, tuvimos que cambiar de aula, porque no cabían en la primera aula, claro, no pensábamos que iba a tener tanta, sí que se habían hecho talleres de musicoterapia, nada que ver con lo que se está haciendo ahora, y tenías, claro, no sabíamos que no iba a funcionar, ¿no? Pero allá, desde el primer día, todo un éxito, y la verdad que el vínculo con el profesor, con José María, ha sido también, ha sido extraordinario. Vosaltres heu donat a conèixer aquest taller, l'heu ficat a vestit de llarg en aquests dies, aquesta mateixa setmana, però ja portàveu molt de temps treballant. Vosaltres des de l'Orfeó ja confiàveu que el resultat, i vosaltres mateixos també des de la brújula, fos tan positiu? Jo estava convençut, però no perquè estiguem descobrint res, això ja està molt descobert. Potser que Lleida és més novedós, però el concepte, això en els països anglosaxons està ja molt extès, el concepte de, en diuen ells, community music, música comunitària, un concepte de la música i de les arts molt més democràtic i on tothom pot accedir-hi i tothom ha d'accedir-hi. I doncs el fet que participin sectors de la població com aquests, com abans parlava també dels discapacitats intel·lectuals, com altres, la gent gran, etcètera. I la veritat és que la música és una eina molt, molt potent per fer tot aquest treball. Això no deixa de ser un taller, que té un inici i una finalització. Tu creus que a algunes de les persones que han participat se'ls pot obrir el cuquet de la música i endinsar-se i continuar l'aprenentatge? Creo que igual es demasiado pronto. La intención es poder continuar con el taller el próximo trimestre para lo que dices tú, ¿no? Que se les... les coja el gusanillo, ¿no? Y se quieran vincular a cualquier taller que pueda hacer Orfeo, que es el fin también, ¿no? Y que puedan participar como una persona más. Sí, sí. I la convivència amb la gent de l'Orfeo, perquè clar, pot haver-hi nens petits, gent més jove, grans, què tal? Cap problema. A més, quan ho expliques, la gent ho rep de forma molt, molt positiva. I crec que també és una de les virtuts, no?, de fer aquesta activitat i que obrim les portes a tothom, no?, i que l'Orfeo també pugui ser una entitat no només musical, sinó també una entitat integradora i una entitat oberta a totes les persones de la ciutat. I en aquest sentit també una de les coses que volem treballar de cara a la propera temporada és incentivar que participin el que és la temporada estable de concerts o altres activitats de l'entitat. La nostra intenció és obrir les portes i a partir d'aquí començar a caminar junts, i estic segur que ens enriquirem molt mútuament. Un altre gran de sorra, ja s'ha trencat un estigma, almenys en una part. Sí, sí, és uno de los pasos, ¿no? Por eso al que nos abran las puertas entidades como l'Orfeo, bueno, pues facilita esto, ¿no?
que la gente, de manera indirecta, conoce el colectivo y la realidad del colectivo. Y sobre todo que son personas totalmente capaces de hacer muchas cosas que a veces ellos no lo saben, no son conscientes, se les tiene que dar esa oportunidad. Ahora, vosaltres acabeu de signar un conveni també, no? Uh-huh. ¿En què consisteix? ¿Solament en aquests tallers o en més coses? Bueno, es un convenio abierto, con muy buenas ganas de, bueno, con muchas ganas de poder hacer muchas cosas juntos. Como dice el Xavier, una de las propuestas sería compartir los conciertos que se llevan a cabo desde el Orfeo, para que estas personas puedan asistir. Y bueno, y hacer proyectos en conjunto a partir de ahora, siempre en beneficio, ¿no?, de las personas con trastorno mental y de la música, ¿no?, de potenciar todo lo que es el mundo musical. Qui ho anava a dir? Qui ho anava a dir? No, la veritat és que estem molt contents perquè a més el que deia abans, és una història que segur que ens enriquirà a ells i a nosaltres. I també ens fa il·lusió poder contribuir a trencar aquestes barreres, no? Són persones amb moltes més capacitats de les que ens semblen i bueno, doncs penso que val la pena fer aquest treball. I el que ha dit la Gemma, en aquest cas, la superació personal també, que ells mateixos siguin capaços de donar un pas endavant. Ai, sí. I que es veguin també amb aquella satisfacció personal d'haver-ho fet, no? Sí. Per cert, què fareu ara a l'estiu? Amb la brújula? Què fareu amb l'Orfeo? Amb l'Emol? Què fareu? Bueno, continuar treballant, no paramos. No se cierra la brújula. No marxa de vacances. No marxa de vacances. Sí, así es. Hay mucha gente que el club, bueno, es una distracción continua todas las tardes y el hecho de poder cerrar unos días, pues no tiene que estar abierto. Mm. ¿Y vosotros a l'Orfeo? Pues tampoc tanquem, acabarem, diguem, el curs ordinari, comença el casal, l'Estiguard, que és un casal d'expressió artística, ja fa uns quants anys que el duem a terme, i altres activitats com la 12 cordes, que és un curs per a joves instrumentistes que fem el mes d'agost. O sigui que realment el tancar seran 3 setmanes a l'agost. Hi ha temps suficient allò per carregar piles i a tornar a posar en marxa el curs vinent. Doncs moltíssimes gràcies per haver vingut a explicar el Cafeïna, aquest conveni que uneix l'Orfeo i el Club La Brújula, un pas endavant també per trencar aquest estigma que és el que volen aconseguir. Segurament que poquet a poquet, del tot no, però aneu pel bon camí. Estem arribant, jo crec. Molt bé. Gràcies, que vagi molt bé, que tingueu bon estiu. A veure si ens trobem abans, i ens veiem abans. Nosaltres el que fem és posar el punt final avui al programa. Tornarem demà, com sempre, puntuals de la nostra cita, a partir de 4:45 de la tarda. Tindrem el CES, parlarem del programa sènior de la Universitat de Lleida, una trobada de blaus del dissabte. Anirem a l'Escola de Música Pons Rosselló. Fins i tot la Mailos ens interpretarà algun tema al piano. I visitarem també l'exposició de l'Arxiu Històric de Lleida. Es tracta d'una exposició fins al 30 de juny d'Antoni Prim. Per això serà demà. Adéu-siau.